Molt bon dia, conseller alcalde, amigues i amics. En primer lloc, permeteu-me que, com crec que molts de vosaltres compartiu, agraeixi la tasca que el coordinador de la vegueria i l'equip que seu al capdavant de la vegueria heu pogut portar a terme per arribar a la jornada d'avui. Aquesta jornada no és una jornada qualsevol. De fet, pel partit, el projecte del municipalisme és un projecte fonamental, un projecte clau. Un partit no acaba sent un partit madur fins que no passa la prova de les eleccions municipals. Les eleccions municipals no només és l'oportunitat d'arrelar per donar una bona acció de govern a tots els ciutadans, a tots els racons del país, sinó també és la prova de la musculatura de qualsevol organització amb la voluntat d'estar present a tota la geografia, des del poble més petit del país fins a la capital, per intentar cohesionar, per intentar harmonitzar el que és un projecte polític, un projecte compromès amb la llibertat del país, compromès, com ara molt bé recordava la consellera, amb l'1 d'octubre, i també compromès amb l'acció de govern, compromès amb el bon govern. Perquè tots sabem, i els que esteu al capdavant d'institucions locals ho sabeu molt millor encara, que la proximitat que un ajuntament comporta és indubtablement la responsabilitat més gran que hi ha en política. Sembla que ser alcalde o alcaldessa d'un poble és una responsabilitat menor comparat amb la d'estar al capdavant d'institucions com departaments de la Generalitat o d'altres institucions del país. Però els que hi sou i els que coneixem i estimem la política sabem perfectament que en política no hi ha res més compromès com assumir la responsabilitat davant dels teus veïns o les teves veïnes en un ajuntament. Vosaltres, els que sou alcaldes i alcaldesses, però també els que teniu la responsabilitat de representar com a regidors, fins i tot a l'oposició, sou el més semblant al que en podríem dir una farmàcia de guàrdia oberta 24 hores, 7 dies a la setmana i totes les setmanes de l'any. Vosaltres no podeu defugir el veí que us ve a trobar al carrer o la veïna que us ve a trucar a la porta de casa en qualsevol moment del dia, sigui un dia de guardar, com dirien en les tradicions, o sigui un dia qualsevol. I aquesta és la transcendència màxima de la idea del servei públic, d'estar disposat a dedicar una part de la nostra vida a col·laborar, a fer no només un bon govern, sinó a donar el millor de nosaltres perquè el nostre poble, el nostre municipi, per tant, el nostre país pugui avançar. Per tant, jo davant dels qui assumiu la responsabilitat de voler estar al capdavant dels ajuntaments, a representar els vostres municipis a les institucions de govern local, només puc tenir que paraules d'agraïment, paraules de respecte. Perquè en el nostre país potser encara no tant, però en els països més avançats tots sabem que la responsabilitat en el món local acaba esdevenint la millor escola per crear lideratges polítics que puguin portar el país en les millors quotes de progrés i en el nostre cas també de llibertats. No estem mancats de necessitats, però sí que estem mancats d'homes i de dones que vulguin fer el pas, assumir aquesta responsabilitat. Ho deia fa un moment també la consellera i ho comparteixo absolutament. No és fàcil, i en soc conscient i vosaltres ho sabeu, tenir la capacitat d'omplenar les llistes per anar a unes eleccions, per trobar les persones, les millors persones que puguin assumir aquesta responsabilitat. I per tant també us vull dir d'una manera molt clara que en cada tasca, en qualsevol municipi del país, en aquest cas de la vegueria de Lleida, heu de saber que tindreu no només les estructures locals, comarcals i de vegueria al vostre costat, sinó el conjunt del partit per assolir
el primer repte que crec que hem de tenir molt clarament davant de les convocatòries de l'any 23 a les properes eleccions municipals. Nosaltres hem d'estar presents en els 161 municipis de la vegueria de Lleida amb llistes amb possibilitats de guanyar. No es tracta de fer només una presència numèrica, es tracta també de fer una presència de qualitat. No es tracta només de tenir 161 llistes amb els centenars, milers d'homes i dones que corresponguin, sinó tenir les millors candidates, els millors candidats a aspirar a governar els 161 municipis. I per fer això heu de saber que no estareu sols, que tindreu el partit al costat, disposats a baixar, com es diu literalment, el fang en cada una de les circumstàncies que es donguin perquè al final del procés de constitució de les llistes tinguem els millors equips per poder disputar les eleccions i disputar-les per poder guanyar-les. Per tant, el primer missatge és que tingueu clar l'agraïment de la direcció del partit a la vostra feina. El segon missatge és que tingueu clar que el partit estarà al vostre costat sense fer cap distinció del municipi en el qual us trobeu. Com a secretari general, tan important és el municipi més petit de la vegueria que la capital, Lleida. Allà on sigui necessari ser-hi, hi serem. Hi serà el secretari d'organització, en David Saldoni, que avui no he pogut estar aquí perquè per motius personals està fora del país. Per descomptat hi haurà tot l'equip, com avui ho heu pogut veure amb la Júlia, i òbviament hi seré jo com a secretari general i la resta de companys de la direcció. Per tant, no us sentiu sols, estem junts fent pinya perquè el 2023 és un moment fonamental pel partit. És un moment clau per demostrar que hem passat la primera prova de foc, de debò, que són les eleccions municipals, perquè puguem dir, i com segur que podrem dir el diumenge de les eleccions al vespre, que l'hem superat amb nota i que haurem esdevingut el primer partit municipalista a Catalunya. Però no només hem de tenir llistes i no només hem de tenir la millor de la gent, que segur que ja hi sou i vosaltres representeu el millor de l'acció política en el país. També hem de tenir, com la Júlia us explicava i com sé que sabeu molt bé, el millor dels programes, perquè finalment a la gent, als ciutadans, als nostres veïns i veïnes, sabem perfectament que ningú els pot enganyar. I que per tant ells ens faran confiança si nosaltres som mereixedors de la confiança i per ser-ho hem de mantenir actituds, valors, però també hem d'oferir un programa de futur, un programa pel municipi, un programa pel poble, un programa per la ciutat, que respongui a les necessitats que tenim. I nosaltres som molt conscients que un dels reptes grans de país que tenim és com garantim un reequilibri real del nostre país en un moment on ja fa massa anys, dècades, es va progressivament decantant a favor de les grans ciutats, de les grans àrees urbanes i castigant la Catalunya del rerefons, la Catalunya de les zones rurals, la Catalunya que estan allunyades de les grans àrees urbanes. I el nostre compromís ho ha estat des del primer moment d'estar al costat de totes aquelles polítiques que permetin albirar un horitzó de reequilibri real, de suport concret, amb accions concretes en el conjunt del territori, però molt especialment en aquells municipis, en els micropobles, que estan patint un progressiu deteriorament. El fet d'estar al govern de la Generalitat, amb l'acord que vàrem arribar gràcies als grans resultats del 14 de febrer de l'any passat, avui ens permet tenir el compromís
des de la taula del Consell Executiu de la Generalitat, de liderar les necessitats que tots els municipis, especialment els més menuts, necessiten. Des de diverses conselleries s'estan orientant les polítiques que han de permetre no només que la gent jove no abandoni aquests territoris, no abandoni aquests municipis, no només de garantir que qualsevol persona tingui oportunitats similars en aquests municipis que els que hi ha a les grans ciutats, sinó també de que aquests territoris, aquests municipis siguin focus d'atracció i de retorn de persones que van marxar en el seu moment o simplement que hi aposten per tornar a viure. Reequilibrar el territori i apostar per tots els municipis és una aposta de país. I per això, des del govern, i avui tenim aquí la consellera de Drets Socials, de la qual en depenen àrees tan importants com són les d'habitatge, i en parlàvem fa una estona a les portes de l'Ajuntament, hi ha un compromís molt clar també per impulsar polítiques d'habitatge i també de rehabilitació en pobles especialment menuts i que fins fa no pas gaire estan bastant abandonats en aquestes respostes que les administracions hi han de donar. Des de la vicepresidència del govern hi ha un compromís permanent de treball perquè la xarxa digital, la fibra òptica, pugui arribar a tots els municipis, entenent que aquesta és una de les infraestructures imprescindibles perquè es puguin donar unes certes igualtats d'oportunitats perquè qualsevol persona que vulgui exercir la professió ho pugui fer des de llocs tan plurals com el que el nostre territori ens ofereix. Però també hi ha els compromisos de treballar per intentar guanyar terreny en tot el que és el transport públic. Una de les grans abandonades, cal dir-ho, durant tant de temps en el nostre país, de les polítiques abandonades, difícilment explicable, però que avui ens trobem en qualsevol comarca del país amb demandes concretes de millores de transport públic, de la xarxa de transport públic, que ens ha de permetre coses tan bàsiques com una comunicació més fluida i on la d'assistència fins i tot a hospitals o a altres equipaments bàsics no sigui una aventura que representi que una persona hagi d'estar 5, 6, 7 hores entre les anades i les tornades esperant un autobús o altres transports de comunicació per poder ser atès durant mitja hora en qualsevol espai hospitalari. Són reptes que tampoc us vull enganyar, no són fàcils d'assolir. No els resoldrem d'avui per demà. I crec que això, qui digui el contrari, també us estaria enganyant. Però són reptes que han d'estar a l'agenda política. I crec que la feina de Junts és que això estigui a l'agenda política i que estigui a l'agenda del govern. I que hi hagi una comunicació fluida entre les necessitats que en el territori es detecten a través dels nostres ajuntaments i de la nostra gent i les responsabilitats que pertoca assumir també a la gent nostra que està en el govern. I aquesta és la feina del partit, ser també canals de comunicació entre el territori i el govern per poder, entre tots i totes, garantir les millors polítiques a les necessitats que el país té. I evidentment, i amb això acabo, ens presentem també a les eleccions del 2023 per aspirar a estar presents no només en les corporacions locals dels ajuntaments, en els governs de cada municipi, sinó també a tots els consells comarcals i efectivament a la Diputació de Lleida. Junts per Catalunya aspira clarament a governar tots els consells comarcals de la vegueria i a presidir la Diputació de Lleida. No és un repte fàcil, en soc perfectament conscient, però crec que aquests últims anys són una prova claríssima de com és d'urgent donar un tomb a determinats governs, a determinades institucions, i crec que tots compartirem que Junts per Catalunya té la gent, té les dones, té els homes que poden avui garantir el que els governs d'alguns d'aquests organismes locals no poden garantir. Aspirem a molt, sí, òbviament,
aspirem a tot. Aspirem a tenir la major presència en els governs dels ajuntaments, aspirem a tenir la major presència en els governs dels consells comarcals i també de la Diputació. Perquè només així podrem garantir que el nostre projecte de país, el nostre projecte de compromís, de reequilibri territorial, de progrés econòmic, de progrés social, de cohesió social, tiri endavant, de modernització del conjunt de les infraestructures avanci, sinó també que només així, amb la nostra presència a totes aquestes corporacions locals, en connexió amb el govern de Catalunya, pugui tornar a ser una peça clau fonamental per poder portar aquest país on l'1 d'octubre vàrem decidir que el volíem portar. Ho he dit moltes vegades i avui també se'n feia referència i no me'n puc estar de dir-ho. Res del que vàrem viure a la tardor del 2017 hagués estat possible sense la complicitat de les institucions locals, dels ajuntaments i particularment de les dones i els homes que estaven al capdavant d'aquests ajuntaments. Certament, l'1 d'octubre és la victòria del poble, la victòria de la gent, la victòria dels més de 2 milions de conciutadans que van sortir a defensar les urnes, les paperetes i els col·legis electorals. Però hi va haver una feina claríssima, inevitablement imprescindible, que va ser la feina que més de 750 ajuntaments varen fer, cedint equipaments perquè el referèndum es pogués fer amb la màxima normalitat possible. Els ajuntaments són una peça fonamental perquè aquest país algun dia recuperi la llibertat que li van prendre fa més de 300 anys. Els municipis són una realitat ben amarada en el nostre país i crec que l'obligació nostra com a partit, com a Junts, és creure'ns que el nostre projecte, el nostre país, és un país que mira a tots i cadascun dels municipis o serà un país que perdrà el seu nord. I en els municipis, qui governa és l'alcalde o l'alcaldessa. I per tant, si volem que tot estigui alineat, que anem bé, que puguem anar ràpid, que puguem mirar el futur amb expectatives de tornar a tenir el convenciment de que el podem guanyar per fer un país millor i sobretot un país lliure, les eleccions del 2023 en són imprescindibles. I vosaltres sou la baula que Junts i el país necessita i que estic convençut que estareu a l'alçada de les expectatives que des de la direcció del partit tenim posades en vosaltres. La feina a fer és immensa, molta. No ens pensem, sé que ningú s'ho pensa, però ho he de dir, no ens pensem que amb una trobada cada 2 mesos d'un dissabte al dematí guanyarem les eleccions. Les eleccions, primer, es guanyen treballant matí, tarda i nit. I després, els que estigueu al capdavant dels ajuntaments, no oblideu mai que les eleccions més aviat les perden i estan al capdavant de les institucions i no saben orientar adequadament les seves decisions. Per això és molt important que ens sentim acompanyats. Acompanyats a la comarca, acompanyats a la vegueria, acompanyats en el partit i acompanyats també des del govern. Si fem això, si treballem de valent, si ens posem des d'avui mateix, que ja sé que molts ja porteu moltes setmanes i molt de temps treballant-hi a assolir aquests objectius que avui han sortit en aquesta jornada, crec que d'aquí un any i poc més, el mes de maig del 2023, tindrem com a país i particularment com a Junts una gran nit de satisfacció, perquè haurem tingut la joia de recollir els fruits d'un treball continuat, honest, de recollir el que hem anat sembrant durant tot aquest temps i de poder dir que Junts per Catalunya ha esdevingut la força guanyadora de les eleccions del 2023. Gràcies, molt bona feina, a seguir treballant i, com toca dir-ho i d'acord i molt sincerament, a disposar per tot el que creieu que modestament, personalment jo puc fer i que el partit pot fer per estar al vostre costat, perquè vosaltres, cadascun de vosaltres, sereu els autèntics protagonistes del temps que ha de venir fins a guanyar les properes eleccions. Gràcies i endavant.